una competició internacional que es fa a moltes regions d'Europa i també regions fora del món. Hi participen potser més de 40 regions i països. És una competició que és anual, que comença sempre a principis d'abril i tanca per allà a finals de juny, i està oberta a qualsevol persona perquè pugui presentar la seva idea d'aplicació de la navegació per satèl·lit. O sigui, el GPS, i avui mateix ara que comencem a tenir el servei Galileo, que és com el GPS europeu. Llavors, això, com dic, està obert a tothom, no cal que tingui desenvolupat una màquina infernal, també pot estar fet en un PowerPoint o ser una idea ben explicada i ben fundamentada. Amb això és suficient, i això és el que es premia, una aplicació innovadora de la navegació per satèl·lit, que no té que ser necessàriament tampoc algo de navegació. O sigui, hi ha gent que ha descobert com fer servir les zones del GPS per mesurar la capa de neu a una pista d'esquí. És transparent. De fet, les aplicacions que s'han presentat, els tres finalistes, fan ús de qualsevol dels sistemes. Hi ha una basada en drons, una altra que ja veureu que és un joc interactiu i una altra que és una aplicació per aviació. Les tres molt interessants, i ha costat molt, com sempre passa, triar-ne el guanyador, però al final sempre n'ha de ser un. Sens dubte, bueno, de fet el Galileo ha estat pensat i dissenyat i creat i concebut per ús civil i amb moltes més prestacions que no pas el gloriós i famós GPS que tots sabem fer servir. No? De fet, ja estan començant a sortir al mercat els nous smartphones que venen amb l'antena i amb el xip per captar Galileo. O sigui, la nova generació d'iPhone i els nous que estan sortint ara ja ho poden rebre també. I llavors tindrem l'avantatge que podrem rebre els dos alhora. I rebent les dues constel·lacions de satèl·lits encara tindrem molta més precisió i es podran fer aplicacions que fins ara no eren possibles només basades en GPS. El que pensem és que està en el colze, vull dir, està començant a esclatar, com fa uns anys va ser amb la telefonia mòbil, els smartphones i més abans amb l'internet. És un moment que encara potser molta gent no se n'adona en quin moment estem, però això està per explotar. Així com ja tenim els nostres telèfons mòbils que ja capten directament senyal de satèl·lits, que són de GPS, de navegació i aviat de Galileo, doncs també tindrem properament mòbils que captaran les imatges dels sistemes d'observació de la Terra que hi ha, no? I podrem segurament fer un processador directament amb el mòbil gràcies a la seva capacitat. I aniran, això serà una cosa dia tras dia, perquè contínuament s'estan llançant nous satèl·lits amb molt bones aplicacions i que segurament trobarem creatius i tècnics que les faran fer servir. Això jo crec que estem descobrint-lo. I de fet aquí a Catalunya tenim a Castelldefels un ESABIC, un ESA Business Incubation Center, on hi ha cua d'espera per entrar de senyors i senyores i nois i estudiants i també tècnics que tenen idees molt bones, que estan passant els filtres necessaris i que es volen establir allí, perquè aquí a Castelldefels, que aquest campus aeroespacial, també tenim una UPC, una carrera d'aeroespacial, ja és el lloc idoni per començar a treure aquest tipus d'aplicacions, no?